i que reemposta. Deltebre adequarà 400 passos de vianants i més de 6.600 voreres durant el primer trimestre de 2019. Aquesta és la primera fase del pla de xoc que ha presentat el consistori municipal per eliminar les barreres arquitectòniques i suposa una inversió econòmica de 350.000 euros. I que permetrà que tota l'artèria principal de Deltebre estigui connectada per a facilitar la mobilitat dels seus vianants, que són els que al final gaudixen d'un municipi que té vocació de que la seva peatonalitat sigui més elevada i que no volem que tingui la situació que té. L'actuació també preveu la millora de la senyalització amb els treballs de pintura dels passos de zebra i la col·locació de panots a 700 metres quadrats de voreres en trams discontinus. Durant la segona fase del pla de xoc s'acabaran d'adequar els carrers que vertebren l'eix de circulació de Deltebre. Significar aquest punt de la imatge de poble és una de les prioritats, a més d'ajudar a totes aquelles persones de mobilitat reduïda i a més de despertar aquest punt d'orgull de poble que cada dia parlem en totes les actuacions que fem d'imatge de poble perquè tothom tingui més clar que volem viure a un Deltebre on tothom ens sentiguéssim més còmodes. Les diferents obres les realitzaran majoritàriament empreses del municipi. L'Ajuntament remetrà la informació de la resta d'actuacions per tal que les empreses locals puguin optar a la seva execució.